meva trajectòria s'ha desenvolupat molt en el camp de la gestió, una mica menys en el camp de l'assistència, i és cert que vas veient que qualitat i gestió són elements que estan molt relacionats, amb més suport conceptual o menys, però que al llarg de l'evolució professional de la gestió doncs veus que s'ha de gestionar i s'ha de fer en qualitat. A l'acabar la carrera em vaig dedicar a l'assistència durant uns anys, 7 o 8 anys, i immediatament em vaig dedicar més a l'epidemiologia, a la salut pública, a la gestió, l'epidemiologia aplicada a la gestió, i realment vaig desenvolupar la meva activitat professional en primària, en salut pública, amb un servei autonòmic de salut a Navarra, com a directiu públic en una administració sanitària autonòmica a Catalunya com a director general, i finalment em vaig anar concentrant més en els aspectes de la qualitat sanitària i he treballat amb una mútua col·laboradora amb la Seguretat Social, amb MC Mutual, com a responsable de qualitat sanitària d'aquesta entitat. Jo crec que sabem molt bé on volem que es situï, no sabem tant on es situa actualment. Jo crec que hem guanyat la partida. Els conceptes més americans, més moderns, parlen del valor, parlen del triple objectiu, i vol dir que és central el que la persona pugui decidir, el que la persona pugui, com a mínim, compartir aquesta decisió, que mirem el seu benestar, les seves necessitats, i això ja avui no és un desig marginal, sinó que forma part de la cultura sanitària de gestió per valor, de triple aim, de quàdruple, si es vol, i lliga molt el protagonisme d'un expert, que és el pacient, amb el protagonisme d'un altre expert, que és el professional. Jo m'agradaria que es fes realitat aquests principis. Són principis que segurament formalment es fan molta més realitat en d'altres llocs, països més de cultura saxona o anglosaxona, però que jo crec que països com el nostre, països mediterranis, països que el sistema sanitari es basa molt més en la confiança, amb una relació d'agència més confiada, doncs crec que es poden fer realitat també. I el que m'agradaria és que es fessin realitat, que trobéssim la manera de trobar instruments, de trobar espais, de trobar cultures que facilitessin el que això es fa realitat. Crec que passarà, sí, passarà segurament una mica més lent que el que ens agradaria. El moviment associatiu professional és essencial. Durant uns anys de la meva vida professional vaig estar a CESPAS, a la Societat Espanyola de Salut Pública i Administració Sanitària, i és una experiència inolvidable. D'alguna manera, a Espanya han jugat un paper com de lobby en el sentit positiu de la paraula, on orienten actuacions, investiguen situacions que no són, diríem, tradicionalment universitàries, tradicionalment de serveis sanitaris, i que poden servir molt per això. I m'agradaria molt que les entitats juguessin aquest paper. El fet que estigui l'Hortènsia o el Manel amb la SECA o amb la Societat Catalana em generen molta confiança. La Luisa de la Puente, la María Luisa de la Puente, a la que li tinc un carinyo enorme, i és una professional de primera línia, tenen aquesta... Jo tinc la sort, Diego, de que tu estiguis en aquesta entitat i em tens molt ben informat i sé el que es cou, i sé que és molt positiu i molt interessant tot el que s'està fent.